esportiva d'avui, un esport amb més de 140 anys d'història, però que encara és minoritari, el rugbi. Aquest any és notícia perquè un club local, el Club Rugbi Tarragona, celebra el seu 25è aniversari. Els més veterans recorden els inicis del Club Rugbi Tarragona, que l'any 1986 va començar a caminar amb un projecte carregat d'il·lusió. 25 anys després, el club compta amb més de 120 fitxes de totes les edats, amants d'un esport que comparteixen els valors fonamentals del joc que els uneix. Trabajo, esfuerzo, respeto y amistad. Este sería un poco los principios que intentamos aplicar desde la escuela, ¿no? El respeto al contrario, al árbitro, a tus compañeros, al club, a las instalaciones, el esfuerzo en equipo. Les instal·lacions del complex educatiu de Tarragona són el punt de trobada de veterans i menuts. L'equip sènior lluita enguany per tornar a la primera divisió catalana i posar el colofó a l'any del 25è aniversari. Amb una base sòlida en l'apartat formatiu, el president del Club Rugbi Tarragona s'imagina així, el club d'aquí a 25 anys més. Hombre, me encantaría que estuviera, primero, con unas instalaciones mucho mejores de las que contamos ahora. Y por otro lado me encantaría que estuviera a nivel deportivo, pues que tuviera el equipo senior disputando en alguna división nacional. El present del club és esperançador gràcies al treball de tots els implicats. El futur, però, està a les seves mans.